que sou del front del poble de Judea. Que et bombin! Què? El front del poble de Judea. Som del front popular de Judea. El front del poble de Judea. Dissidents. Que puc entrar al vostre grup? No, vés a cagar. No m'agrada vendre això, és una feina i prou. Ho diu els romans tant com qualsevol. N'estàs segur? Sí, i tant. Ho diu els romans de tot cor. Escolta, si vols formar part de l'FPJ, estudiar de debò els romans. Ja ho faig. Quan, si es pot saber? Doncs molt. Bé, admès. Escolta, els únics que odiem més que els romans són els malparits del front del poble de Judea. I també els del front popular del poble judaic. Dissidents! I el front popular de Judea. Dissidents! Què? El front popular de Judea, dissidents! Nosaltres som el front popular de Judea. Em pensava que érem el front del poble. El front popular. Què se n'ha fet del front del poble, Reig? És allà. Dissidents!